Bona tarda. Anem a començar una altra sessió de Consell de Barri de la Bordeta. En primer lloc, disculpar a la regidora Laura Pérez perquè no es trobava bé i no pot assistir en aquest Consell de Barri. Sisplau? Bueno, comencem, doncs. Va. Tots teniu l'acte a les mans. No sé si l'acte us l'heu llegida del tot. En tot cas, l'aprovaríem si la trobeu que està correcta. Si un cas provisionalment, si hi hagués alguna esmena d'aquí al final de la sessió, doncs, la faríem constar. Però en principi suposo que donem per aprovada provisionalment l'acte del... Hi ha algú que se l'hagi llegit i pugui dir alguna cosa en aquests moments, no? Va. Bé, doncs ara, abans de continuar amb l'ordre del dia, que també tots tenim a les mans, m'agradaria fer esment de que el senyor Josep Quadres, fins ara tècnic de barri, pues, en aquests ascendit, per dir-ho d'alguna manera, nosaltres els dediquem a l'associacionisme, no som massa, vaja, no som gaire propensos a afalagar la gent, perquè nosaltres tampoc esperem mai cap reconeixement, però en aquest cas nosaltres sí que li volem agrair aquests quasi 10 anys que porta amb nosaltres per la seva dedicació al barri, concretament a Can Batlló. Li desitgem el millor i també li donem la benvinguda al nou tècnic de barri, en Francesc Fernández, que tindrà feineta perquè som un barri que som una miqueta lluitadors i ja està, només era aquest incís. Bé, ara la Maria començarà a fer la tasca que tenia que fer la regidora, que és fer un informe sobre la qüestió del barri. Bona tarda a tothom. Em sap greu perquè jo no sé si ho faré tan bé com la Laura, faré el millor possible, us llegiré una mica el que teníem preparat, qualsevol dubte, qualsevol cosa que no quedi clara, després del torn de preguntes doncs l'acabem de resoldre. Primer de tot parlar-vos de l'amagòria, que és un dels temes principals que teníem avui. El tema de l'amagòria l'hem presentat, vull dir, vam fer una roda de premsa, després el vam presentar davant de tots els veïns, però creiem que és un projecte prou important doncs, per tornar a explicar-lo aquí a dintre del Consell de Barri. Com sabeu, l'amagòria dintre del districte de Sants Montjuïc esdevindrà un nou pol d'equipaments socials, sanitaris, esportius i d'habitatge. Aquesta transformació serà una realitat a partir de l'any 22, suposarà un esforç, un reforç de l'aposta decidida que ha fet l'Ajuntament en aquesta zona de la ciutat, donant continuïtat a la transformació que ja ve engegada dintre del recinte de Can Batlló que tants anys el veïnat ha lluitat. Un pas endavant en la integració social i sanitària. El Departament de Salut preveu la construcció d'un equipament sociosanitari amb una capacitat de fins a 240 llits, destinats a pacients crònics amb atenció de convalescència, subaguts, pal·liatius i de llarga durada, de curta i de llarga estada. Per reforçar el CAP es construirà un centre d'urgències d'atenció primària, conegut com un CUAP, cobert les 24 hores del dia els 365 dies de l'any. Paral·lelament, s'ubicaran recursos socials com el servei d'atenció primària a la infància i l'adolescència i a les seves famílies, un centre de serveis socials de referència territorial en l'atenció de la dependència, a banda de treballar per la coordinació en la gestió dels casos a domicili. Per la part d'habitatge, impulsareu un nou projecte d'habitatge públic en el sector delimitat per la Gran Via de les Corts Catalanes amb Moianès i Corral. Aquests 14.000 metres de sostre edificables traduiran en 150 habitatges dotacionals.
Pel que fa als equipaments esportius, es recuperarà l'històric camp de futbol Magòria i s'incorporaran altres instal·lacions esportives que es concretaran en els propers mesos amb les entitats esportives i veïnals del districte. A més, addicionalment, ens conservarem l'hort i la zona de jardí del casal cívic La Magòria, situat a la cantonada de la Gran Via amb carrer Moianès. Finalment, urbanitzarem més de 5.000 metres quadrats de zona verda que completaran aquesta peça clau pel desenvolupament de l'entorn. Pel que fa també quan acabi el tema de props, l'Enric ens presentarà una miqueta com està el tema de Can Batlló i també us centrarà una mica com estem treballant el tema de l'autobús 91. A més, us volíem explicar que per fi tenim la inauguració del centre islàmic. Volem convidar tothom a que participeu en les portes obertes que seran el proper dissabte 14 d'abril a les 5 de la tarda a la plaça Súria. Aquest centre cultural islàmic és una entitat veterana al barri de la Bordeta. És la segona mesquita que es va obrir a Barcelona als anys 70 al recinte de Can Batlló. Un projecte que construeixen que volen que s'adapti als nous temps i que ofereixi un espai de coneixement mutu i de trobada entre el conjunt de veïns i veïnes de Sants, independentment del seu origen i en la línia de treball de la xarxa associativa del barri. En quant a la plaça de la Farga, com coneixeu, hem estat treballant, seguim treballant en la mesura de convivència. Com sabeu, vam tenir una molt bona experiència que hem valorat molt positivament amb els veïns, amb la gent del Tata Inti, que va ser tot un èxit, i des de districte volem informar que volem repetir aquesta experiència tant a la primavera com a l'estiu, doncs per seguir treballant amb aquest tipus de projecte. Com sabeu, això, tot això s'emmarca dintre d'una mesura de la millora en les relacions de proximitat que vol generar diferents activitats en diferents espais públics que actualment en certs moments s'usen de forma inapropiada. Tot i així, tenim molt present que tenim un problema en l'ocupació d'en caps de setmana d'aquesta plaça i estem acabant d'estudiar una proposta que es va fer a la comissió de seguiment de fer una solució provisional dividint la pista per la meitat creant dos espais de jocs per nens i jovent del barri. Tot i això, volem seguir treballant en una solució definitiva amb més cura, amb més detall que impliquin tots els agents del barri. I crec que més o menys així les coses així més importants. Ara el Tonet Font ens presentarà el tema de prop, que és un tema que també es va presentar en roda de premsa i que vam presentar a la comissió de seguiment, però volem aprofitar que és un tema molt interessant, que el tenim aquí, que ens expliqui una mica i que també us pugui resoldre tots els temes. Sí. Ja està? Molt bé. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies de nou per convidar-me a estar en aquest barri. Ja hem pogut estar abans i hem pogut treballar amb alguns de vosaltres aquest projecte que presentem avui. I per nosaltres, com a Direcció d'Innovació Social, ens fa moltíssima il·lusió poder participar d'un projecte tan emblemàtic i tan important per la ciutat com és el projecte de Can Batlló i del recinte de Can Batlló. Us venim a presentar el projecte dels allotjaments de proximitat provisionals, els APROPS, que és un projecte que parteix d'una idea molt clara. La nostra primera obligació com a govern és procurar millorar la qualitat de vida de les nostres veïnes i veïns i sabem que amb la pujada constant del preu del lloguer des de 2014 és molt difícil evitar-ne l'expulsió si no som capaces d'avançar solucions habitacionals per a la gent. Entenem que perdre veïnes als barris ens empobreix a totes. No és només un problema de la gent que ha de marxar del barri, és un problema de que ens tanquen comerços de proximitat, de que ens desapareix el teixit social i, per tant, és un objectiu de barri trobar solucions per poder mantenir el veïnat. En aquest sentit, fem i farem servir totes les eines al nostre abast per aquest objectiu i estem sumant àrees als esforços de moltes àrees de l'Ajuntament. El projecte que us presentem avui no és un projecte de la regidoria d'habitatge, sinó que és un projecte de l'Institut Municipal de Serveis Socials que també es suma amb els seus recursos per tal de generar més solucions habitacionals als barris. Amb aquesta idea de que volem ser capaces de tenir recursos d'habitatge, recursos habitacionals per tothom en un termini curt i que a més es pugui evitar especular amb els habitatges.
Tenim el pla pel dret a l'habitatge més potent de la història de Barcelona. Ens hem compromès a incorporar fins a 18.500 noves unitats, vol dir entre construcció nova, adquisicions, etc., d'aquí al 2025. Però sabeu que és un procés que té, bueno, els seus tempos i els seus ritmes de planejament, de concursos, de llicències, d'obres, etc. Barcelona ja té una trajectòria d'èxit en innovació en habitatge, va ser qui va inventar l'habitatge dotacional, ja en els anys 2000 es veia que per ser col·lectius, gent gran que moltes vegades doncs, no podia estar-se a casa seva perquè no hi havia ascensor, o perquè diguéssim, quan entraven a la jubilació doncs, no podien pagar el lloguer, o gent jove que necessitava una ajuda, allà es veia que aquests col·lectius necessitaven. Com sabeu, l'evolució fa que cada vegada hi hagi més gent que necessiti solucions per poder-se quedar als barris, per poder-se quedar a Barcelona. I en aquest sentit, estem treballant en innovació, intentant incorporar com a tres grans elements l'ús de solars que temporalment estan vacants, que es poden fer servir durant un temps mentre no ve l'obra definitiva, que implica incorporar les innovacions tecnològiques. No? La indústria de la construcció ha avançat molt i avui en dia som capaços de fer obres molt més netes, molt més ràpides, molt més sostenibles. I a més ho volem fer sumant els esforços d'altres agents de la ciutat, d'entitats de la ciutat que ens poden ajudar en aquest esforç tan gran que significa construir solucions habitacionals a l'abast de la gent. Dins del pla de l'habitatge, com us deia, és una eina molt potent, però té dos condicionaments molt clars. D'una banda, la manca de sòls en alguns barris, i això ho estem intentant resoldre, com ha estat àmpliament informat, a través de l'adquisició d'habitatges i d'edificis, a través de la conversió d'edificis administratius, com és el cas dels antics jutjats de Via Laietana, que es va decidir que passessin a ser habitatges dotacionals, a través, diguéssim, d'obres de rebliment de buits urbans, però també té limitants temporals per al sistema d'inversió que us comentava, i això ho volem abordar a través de fer servir aquests solars vacants, aquestes tecnologies, aquests models de gestió que ens permeten reduir els processos d'un termini mínim de 6 anys, que és el que està suposant avui en dia la construcció de l'habitatge convencional, a un termini de menys d'un any, amb unes obres de 4 mesos. I això com ho farem? Doncs ho fem amb equipaments comunitaris que estan destinats a reforçar el pla per dret a l'habitatge, que són de construcció ràpida i industrialitzada, que estan pensats per fer un ús temporal de solars vacants. Per tant, no comprometem el seu ús a futur, és a dir, mentre s'està decidint el projecte de futur, els usos de futur, etc., es pot fer servir aquest solar per aquests allotjaments de proximitat i que, per tant, són desmuntables per poder ser reprofitats en un nou emplaçament i que tenen com a objectiu permetre l'allotjament de forma ràpida i pròxima als espais d'origen dels demandants d'habitatge. No? Sabeu que tenim 38.000 famílies al registre de sol·licitants, construint equipaments oberts al barri. No es tracta de fer edificis tancats sobre si mateixos, sinó que sempre les plantes baixes són espais comunitaris oberts al barri, que és el que veieu a la imatge, com la planta baixa és diferent perquè és un equipament obert al barri, activant l'ús temporal de solars vacants, aprofitant innovacions tecnològiques i amb voluntat d'arribar enguany ja als 10 districtes de la ciutat. Però un dels primers projectes es fa a la Bordeta, com que ensenyarem més endavant. Com s'hi viurà aquí? Doncs aquí podeu veure la distribució, és un model d'allotjament senzill d'un dormitori o un altre model d'allotjament doble de dos dormitoris. L'allotjament senzill és molt similar als habitatges dotacionals que estem fent arreu de la ciutat, amb dos espais simètrics, un que fa més de sala d'estar amb cuina, un altre que fa més de dormitori entorn d'un bany complet, i l'altre, el de dos dormitoris, ja té una distribució més similar a un habitatge convencional, amb sala d'estar, la cuina amb passadís, un passadís ample on es permet l'emmagatzematge, dos dormitoris dobles i un bany adaptat. Aquest pis també compleix per ser un pis adaptat. Com us deia, a prop arribarà als 10 districtes abans del 2020, per tant estem treballant ja estan als 10 districtes, però tanmateix ja serà una realitat al final d'aquest any amb tres proves pilot, una d'elles a Ciutat Vella, que és la imatge que esteu veient, una altra a Glòries i una altra, no, del que parlem avui, a la Bordeta. En total són 92 allotjaments, 21 individuals i 71 de dobles, que ens permetrà allotjar fins a 250 persones. Aquest programa en cap cas substitueix les altres 4.400 que estan en marxa, sinó que s'afegeix, no? I és una figura que ja fa anys que estem fent servir, la de l'allotjament, per resoldre estades
temporals, que vol dir estades menors de 5 anys. Per tant, funciona exactament igual que la borsa de lloguer de l'Ajuntament de Barcelona, on es fan contractes de 5 anys perquè la gent s'hi pugui estar i després, si segueixen dins els criteris de renda de l'Ajuntament, ser reubicats ja a un habitatge definitiu. Aquí podeu veure com funcionen aquests edificis. Típicament sempre tenen una planta baixa oberta al veïnat, on el veïnat decideix quins usos s'hi fan, i per tant pensat per entitats veïnals, per equipaments tipus casal de joves. Cada barri, a través del seu procés participatiu, decidirà aquests usos, i a banda un accés amb uns petits espais d'emmagatzemament i de rebuda de les famílies, unes escales, uns ascensors que ja pugen a les plantes pis, on estan aquests mòduls organitzats, aquests mòduls d'allotjament organitzats. I finalment veieu a dalt com és la coberta verda. Com veieu, són sempre edificis que tenen doble pell per reforçar al màxim la sostenibilitat energètica. Són edificis de la màxima qualificació energètica. Aquest projecte, a diferència de les inversions convencionals, es tracta no com a inversió, sinó com un contracte de subministrament. Això vol dir que l'Ajuntament cedeix l'ús del sòl durant 5 anys a una entitat, que és qui construeix, i l'Ajuntament li lloga el 100% de l'edifici durant els 5 anys, i els 5 anys passa a ser propietat de l'Ajuntament. Bé, per últim, senzillament explicar que aquesta és una iniciativa innovadora a Barcelona, però és absolutament comuna a molts països del nord d'Europa, als Estats Units, al Japó, i ho és perquè la construcció industrialitzada, per exemple, al Japó, la fan servir moltíssim per un tema de seguretat. És un país amb molt risc de sisme, i la construcció industrialitzada, com que es pot fer a fàbrica, garanteix molt més la qualitat de l'obra. Tot i que ja us dic, és una iniciativa que existeix al nord d'Europa i està comprovada, i la gent hi viu molt bé i està molt contenta, hem volgut crear un model propi, no?, de construcció d'allotjaments oberts a l'entorn, no?, i oberts a la resta del veïnat, no?, per tant no només dedicats com fins ara a col·lectius concrets, com pot ser l'habitatge dotacional per joves o per gent gran, sinó amb aquesta idea de fer barri, de construir comunitat. Per últim, explicar-vos que això s'ha impulsat en el Consell de l'Habitatge Social de Barcelona. Tenim un grup de treball de l'habitatge industrialitzat, ho hem estat desenvolupant durant molt de temps, treballant molt les connotacions tecnològiques, socials dels projectes. Ho hem pogut participar també amb alguns de vosaltres. Comptem amb l'assessorament de l'ITEC. L'ITEC és l'Institut de Tecnologia Tècnic de l'Edificació i la Construcció de Catalunya, perdoneu, que és l'institut de referència en tecnologia de la construcció, i per tant seran uns edificis molt avançats. I ja, com ha explicat abans la Maria, ho hem pogut presentar en roda de premsa i en el marc d'una jornada organitzada per l'Observatori DESC, on precisament reflexionàvem quines solucions innovadores podíem activar per fer front a aquest gran repte que és l'habitatge, que és que les famílies joves, la gent jove, es pugui quedar a Barcelona, la gent que necessita un habitatge amb ascensor temporalment, com ho podíem fer. I finalment, només explicar-vos, abans d'ensenyar-vos el projecte que fem aquí a la Bordeta, que abans de l'estiu farem una exposició al costat del The Hub, on es podran visitar els allotjaments. Es podrà visitar un allotjament d'una habitació, un allotjament de dues habitacions, juntament amb uns certs continguts expositius, explicant què estem fent al pla de l'habitatge, com funcionaran aquests edificis, de manera que la gent es pugui fer la idea de com s'hi viurà, i on hi sereu convidats. Bueno, i ara us ensenyo això mateix, ràpidament el projecte que fem aquí. És un projecte que se situa on estaven les naus que es van cremar, just darrere de la masia, per tant ben bé aquí al costat. Es tracta d'un projecte de 40 allotjaments, dels quals n'hi haurà 32 de dues habitacions i 8 d'una habitació. Com us comentava abans, sempre són edificis que en planta baixa tenen espais oberts. En aquest cas hi haurà una sessió de més de 300 metres quadrats pel districte, de manera que els veïns pugueu decidir quins usos s'hi han de fer. I a partir d'aquí té dos nuclis d'escala i ascensor, amb els seus espais, com us comentava abans, d'atenció, d'emmagatzemament. Una altra cosa que hi ha és una bugaderia comunitària, perquè al ser unitats relativament petites, doncs no tenen rentadora cada una, sinó que es fa de forma comunitària i també oberta al barri. I a partir d'aquí, a cada pis, podeu veure la distribució dels allotjaments dobles i senzills, en total n'hi ha 10 per planta, i que tenen dos espais comunitaris en els extrems,
on es poden fer, bueno, on es faran de fet activitats comunitàries, com per exemple espais de joc infantil, espais d'estudi, espais de formació, etc. Finalment tindrà una coberta verda extensiva, que vol dir que no és una coberta destinada a l'hort urbà, sinó que és una coberta verda perquè creixi vegetació autòctona. I com que queda una mica, com sabeu, no? L'alt solar queda una mica, el carrer queda una mica uns 3 o 4 metres aixecats respecte de la plaça, hi haurà un petit semisoterrani on estarà l'aparcament de bicicletes i un petit espai d'emmagatzemament. A veure, sobre el tema aquest que ha parlat el Ton, hi ha alguna pregunta a fer? Després s'obrirem un torn de preguntes per la resta de coses que queden, que haguem explicat i que jo també tinc que informar-vos, però sobre aquest tema concret teniu alguna pregunta que fer, perquè ell us la contesta. Allí. Maria Àngels Feliu, jo pregunto, qui té accés a aquestes cases, qui pot comptar-hi? Després, quan dieu del barri, d'estar al barri, jo penso que l'Ajuntament també, no sé si té possibilitats, per això que es facin uns contractes de 2, 3 anys, 5 anys, la gent no estarà mai arrelada al barri, perquè quan es pensa que s'hi pot quedar, els treuen a fora i no hi ha cap manera de trobar solució. A davant de casa meva, al carrer Manzanares, s'han buidat uns pisos que em sembla que han marxat 8, 9 o 10 famílies. No hi ha hagut cap soroll ni res, la gent doncs mira, s'hi ha conformat, han marxat perquè havien d'arreglar. No hi ha possibilitat que aquesta gent puguin tornar? Doncs es veu que no. Per tant, no sé si s'haurien de buscar també uns altres tipus de solucions i sobretot saber qui pot accedir a aquests espais que esteu, aquestes cases, eh? Gràcies. Gràcies. Sí, estem d'acord en que un dels grans problemes és la pèrdua de població als barris, precisament per això estem impulsant aquest projecte. Com us comentava, aquests edificis el que volen és poder activar l'ús temporal de solars, que poden estar compromesos per altres coses o per habitatge definitiu, segons els casos, i no deixar-los buits mentre es fa tots els processos legals, de llicències, de concursos, etc. No? Per tant, justament l'objectiu és aconseguir més solucions. Efectivament, la gent que hi sigui estarà limitada a la seva estada com a màxim a 5 anys, però amb la idea de que si segueixen reunint els requisits per accedir a habitatge social, puguin accedir a habitatge social, i la Bordeta és un barri on en farem bastant més d'habitatge social. Per tant, les dues coses queden connectades. En relació a la resta de situacions, com vostè sap, la LAU que tenim vigent ara diu que la duració dels contractes són 3 anys i als 3 anys es pot tornar a demanar la quantitat que es vulgui. Ara estem en un moment en el qual els augments de lloguer són altíssims i ens trobem constantment en situacions, no totes les que som llogateres, perquè això ho vivim també en primera persona, que hem de marxar de barri o que ens trobem que no arribem al final de mes, vaja. Respecte dels que i respecte a com s'hi entrarà, s'hi entrarà a través del registre de sol·licitants. Sabeu que a l'Ajuntament tenim un registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial, en el qual aquests sol·licitants ens indiquen en quines fórmules estan interessats, si només estan interessats en lloguer, si estan interessats en entrar en cessió d'ús, en diferents models, i aquells que acceptin estar en lloguer social i acceptin estar en 5 anys i els interessi aquesta fórmula d'allotjaments, no, que tenen les dimensions que tenen, d'un i de dos dormitoris, doncs podran optar a través d'un sorteig, reforçant sempre un percentatge de joves, que és el compromís que es té des de la regidoria d'habitatge, que com a mínim un 30 seran joves, i que un 25% seran gent de proximitat. Jo només afegir una cosa amb el que deia la Maria Àngels, és? Maria Àngels ha dit, sí? No, que certament dona el clau en el que seria la problemàtica de l'habitatge. La LAU, que traduït amb la llei d'arrendaments urbans, no? Que són les sigles de la LAU que deia el Tonet, va ser una modificació de fa encara no 5 anys, és?
i que és una modificació que es fa des de 6 anys que es va fer des del govern de l'Estat espanyol amb el govern del Partit Popular i que diguéssim està generant uns processos que no són els únics però que també afecten i molt en el que seria el poder mantindre's en un barri com és la Bordeta, que també té increments de preus molt, molt forts en els darrers temps i que bé, hem de buscar la fórmula de que des de Madrid en aquest cas hi hagi un canvi de llei cap al que abans era, que eren 5 anys que almenys donaven una estabilitat més gran als projectes de vida de les persones i evitava que hi haguessin processos especulatius d'increment de preus molt més ràpids, perquè amb la mesura que diguéssim amplies el nombre d'anys poder estar en una vivenda generes doncs uns terminis en el que el creixement especulatiu pot ser menys ràpid. El que avui presentem és un efecte, diguéssim, és una mesura pal·liativa per poder justament intentar frenar d'alguna manera aquesta expulsió. Els processos de construcció, com deia el Donet, del que són els solars públics que tenim aquí a Can Batlló, que tot i així encara tenim sort que tenim espai per construir habitatge públic, cosa que d'altres barris no passa, són uns terminis molt amplis, són molt llargs i per tant amb els ritmes amb els que va el mercat és molt més difícil poder-li fer front. Per tant, aquí una mesura que és ràpida i que no sé si es diu la data, però la data de finalització més o menys estaríem al primer trimestre, o sigui, ara tenim un solar i al primer trimestre del 2019, perdó, tindríem uns habitatges ja per entrar de forma immediata, el qual ens permet anar amb uns allotjaments amb molta més rapidesa i en fi, és això que estem presentant avui, que entenem que és una bona proposta pel conjunt del barri i de la ciutat per poder intentar fer front a aquesta expulsió que estem patint. Bé, si seguim l'ordre del dia, tocaria que intervingués en raons públiques, però si em permets, abans d'entrar, faig dues informacions que només poden ser informacions, perquè després si em fan moltes preguntes, això està en aquest punt. I és que respecte al bus 91, la comissió que fa el seguiment d'aquesta problemàtica que tenim a la Bordeta, es va reunir amb TMB, aquesta vegada ha sigut amb gent que té criteri per decidir i se'ns van presentar 4 projectes que ens hem anat mirant a la comissió de seguiment, que hi ha molta gent aquesta que està en ella i aquí és una comissió oberta, vull dir que si algú s'hi vol apuntar es pot apuntar tranquil·lament i pot participar-hi. De les 4 propostes que ens han presentat, cap d'elles ens fa el pes, valorem l'esforç que han fet en voler solucionar el problema, però nosaltres estem en aquests moments elaborant una contraproposta que la passarem a TMB i demanant una reunió per acabar de concretar-ho i que el barri decideixi si aquesta serà la solució definitiva. Més no us puc dir perquè és això, estem estudiant les 4 propostes que no ens han agradat, farem un poti-poti de les que ens han dit, cap d'elles ens incrementa el número d'abusos, però sí que ens pot, si ho sabem combinar bé, ens pot arribar a solucionar el problema de transport públic aquí a la Bordeta. Ja us dic, més no us podem informar perquè estem pendents d'una reunió amb TMB i per tant, en seguida que ho sapiguem, ens posem en contacte amb vosaltres. L'altre tema que també estem treballant en aquests moments, que ja s'han fet dos sessions participatives en les quals hi han assistit a cada una d'elles unes 100 veïns, que és sobre l'urbanització de Can Batlló. L'urbanització de Can Batlló per donar-li a veure quins usos i quines possibilitats té de que sigui un parc fet per i pels veïns. I en aquest moment els buidatges de tota aquesta informació que vam rebre en aquestes dues sessions participatives està fet. Avui ens han comunicat que ja el tenim plasmat, no sé si el penjarem aquesta nit o demà a la web, i
també estem pendents d'una reunió amb la IMU per tornar a estudiar si aquest projecte doncs, entra dintre de les normatives urbanístiques que té l'Ajuntament i és un procés obert, vull dir que el fet de que s'aprovi o no doncs, pot anar tenint rectificacions sobre la marxa. A mesura que anirem tenint informació, anirem informant-nos a vosaltres a través doncs, de com sempre ho fem, penjar cartells i fer assemblees i això. I ara sí que passo la paraula al de Raons Públiques, al Javier, perquè us expliqui un pla d'equipaments que estan en marxa. No sé si, ara sí em van a ser sentit. Vale, pues bona tarda, jo sóc Javier i ella és Lucía, la meva companya. Nosaltres som, com bé deia, de la cooperativa Raons Públiques, que som una cooperativa d'arquitectes que treballem en temes de cooperació, de participació, i en aquest cas estem acompanyant el districte de Sants en el procés participatiu de la redacció del pla d'equipaments de la zona centre de Sants-Montjuïc. Teniu aquí, si vosaltres que heu agafat el petit document que teníem aquí a l'entrada, veureu que és un pla d'equipaments que es diu de la zona centre de Sants-Montjuïc i això vol dir que incorpora o inclou els barris de Sants, Sants Badal, Hostafrancs, la Font de la Gualla i aquest de la Bordeta. El que estem fent és presentar aquesta mateixa presentació que us farem, l'hem fet ja als consells de barri de la resta de barris, per qüestió de calendari avui era la Bordeta era l'últim, però la idea és engegar un procés per decidir de manera conjunta entre tots aquests 5 barris la planificació dels equipaments comunitaris que haurà al territori amb un horitzó de 5 o 10 anys. La petita presentació que farem es divideix en dues parts. Una primera que faré jo, que és la que parla una mica més de contingut, de què consisteix un pla d'equipaments i com s'estructura, i la segona part, que la farà Lucía, és més operativa perquè pugueu saber com participar, com involucrar-vos i quins són els diferents espais que hi haurà en el procés per poder intervenir. Vale, en la primera part, pel que fa a què és el pla, en què consisteix aquest projecte, els equipaments comunitaris tots els fem servir gairebé cada dia i és una de les peces més importants a l'hora d'estructurar la ciutat. La ciutat es pot explicar a partir del teixit d'habitatge sobre el qual es superposa el sistema d'espais públics, que són tots els carrers, els parcs i tot l'espai públic del que gaudim, i el sistema d'equipaments. Amb aquests dos sistemes són els que garanteixen els serveis que tots els habitants tenen per poder gaudir de les diferents activitats comunitàries que es facin. Els equipaments es poden classificar de moltes maneres, però la normativa urbanística i la planificació de l'Ajuntament fa servir aquesta classificació que té a veure amb el tipus d'activitats i de serveis que s'ofereixen als diferents equipaments, doncs ben siguin orientats a l'esport, de cultura o educatius, i també segons el tipus de perfil o el tipus de ciutadania que el fa servir. Aquells que estan orientats més específics per a joves, per a gent gran, per exemple, o per a infància. I el que fa un pla d'equipaments és buscar la millor manera o la manera més eficaç o més eficient d'organitzar tots aquests serveis. Una de les innovacions que fa el pla d'equipaments que s'està redactant és que ho fa de manera integrada entre tots els diferents àmbits, és a dir, planteja quina serà la planificació d'equipaments tant per cultura com per esport com per salut, per exemple, i ho fa també integrant 5 territoris, de manera que les complementaritats en l'ús que normalment com a ciutadans fem entre un territori i altre estiguin recollides en aquesta planificació. Com aquí, aquí no es veu gaire bé, molt bé, però aquí estan els 5 barris sobre els que treballarem en aquest pla i el de la Bordeta que és en el que estem nosaltres. El punt de partida d'aquest projecte o la informació sobre la qual es basa s'organitza en aquests 3 grans blocs. D'una banda, les reivindicacions i les demandes que la ciutadania ja ha fet i de les quals ja es té constància, el petit document que heu recollit
hi ha un petit plànol, un mapa, que recull totes aquelles reivindicacions que els diferents espais, com ja sigui el pla de futur que es va fer l'any 2010 o a la redacció del pla d'actuació de districte del 2015, van sortir als diferents territoris relacionades només amb equipaments. Així estem parlant només de temes que estan relacionats amb equipaments. Hi ha una petita... El que hem fet és ubicar-los geogràficament i veiem que hi ha espais, com pot ser Can Balló o com pot ser Magòria, que són, que han estat especialment reivindicats històricament i que aglutinen una major demanda de nous equipaments. Això és un dels punts de partida amb els que comença aquest treball. Un altre lloc on hem recollit diferents reivindicacions o demandes ciutadanes és a l'últim Consell de Barri, no sé si els que vau venir recordeu que es va repartir una petita enquesta en la que es veia quines eren els àmbits i el perfil de població que cada barri considerava que estava menys atès. Aquí, en el cas de la Bordeta, es va recollir que el col·lectiu o el grup de gent que estava pitjor atès era la joventut, el jovent i la gent gran. Si veieu, és un tema que a la resta de barris, tant a Hostafrancs com a Sants, també va sortir. El fet de demandar més equipaments o millors equipaments per a gent gran, en el cas de Sants Badal i de la Font de la Guàrdia també per a infància. I pel que fa a àmbits, el que aquí es demanava a la Bordeta era sobretot més equipaments relacionats amb esport i amb educació. Si veieu, el tema de la cultura estava més present a altres barris, a Hostafrancs i a Sants, i també el d'esports estava a Sants Badal. Altre dels punts de partida o de les informacions amb les que es treballa la redacció d'aquest pla és un inventari exhaustiu de tots els equipaments que funcionen a dia d'avui. De tots els equipaments existents a la zona del projecte, però també als barris del voltant, perquè sí que és veritat que a vegades fem servir equipaments o serveis que estan a la vora dels nostres barris habituals i els hem de tenir en compte a l'hora de planificar quines són les noves instal·lacions que es construeixin. També s'han tingut en compte tant els equipaments públics com aquells equipaments privats que donen una oferta que complementa l'oferta pública. Això, per exemple, pel que fa a educació, és molt important tenir en compte tota l'oferta d'educació concertada i privada perquè és la que complementa l'educació pública. Tot i que després el pla només tindrà capacitat d'actuació sobre aquells equipaments públics, evidentment. I el que s'ha fet és un inventari segons aquelles categories que veien al principi en el que estan recollides totes les diferents tipologies d'equipaments i les seves característiques i serveis que ofereixen. Aquí tenim, per exemple, els equipaments de cultura, de participació social i desenvolupament econòmic. En l'àmbit d'educació, com deia, és molt important recollir no només els públics, sinó també els privats. I també s'han recollit aquells equipaments que, tot i no ser ben bé un equipament en sentit oficial, com poden ser algunes instal·lacions esportives a l'espai públic, complementen l'oferta d'aquests diferents espais. Vale, l'objectiu d'aquesta presentació no és entrar al detall de tota aquesta informació, és només perquè tingueu 5 cèntims i que sapiguem més o menys quines són les eines amb les que s'està construint aquest procés. Vale? Aquí pot ser la foto de conjunt. Veiem que el territori sobre el que estem treballant, veiem que els barris de Sants no són barris que es caracteritzin per no tenir equipaments, és a dir, hi ha una molta oferta i en algun cas el que s'ha de fer és regular com aquesta oferta es pot complementar millor i com poder buscar millors sinergies entre els diferents serveis, però també és veritat que hi ha alguns aspectes que no estan complerts, que no cobren els estàndards de referència. Per a cada tipus d'equipament hi ha uns estàndards que es fan servir com a referència i el que s'ha identificat fins ara és que, per exemple, pel que fa a residències de gent gran, les places que s'oferten ara són insuficients. Llavors, això és un punt de partida que, al mateix nivell que les reivindicacions que veien abans, s'ha de tenir en compte a l'hora de planificar els diferents projectes. I el tercer punt de partida o el tercer tipus d'informació amb la qual comptem és els equipaments en projecte o el sòl qualificat com a equipament que encara no està executat, no està desenvolupat. Com explicava fa una estona,
Maria, l'espai de Magòria, per exemple, no? Llavors, tota aquesta mapificació dels diferents espais d'oportunitat és el que permetrà encabir les diferents necessitats en les superfícies que ara estan disponibles i veure quines queden desateses i com es pot contribuir a generar més sòl d'equipament per poder complir-les d'aquí a 10 anys. Això era pel que fa al contingut i a tot el tema de la informació amb la que es construeix el projecte. Ara Lucía explica una mica més ameno, que és de quina manera cadascú de nosaltres pot participar i pot formar part d'aquest projecte. Vale, gràcies. Muy bien. A ver, ahora os presentaré un poco el esquema del proceso de participación que estamos llevando a cabo y a través del cual estamos recogiendo tanto las necesidades como las propuestas de la ciudadanía para englobarlas en el plan de equipamientos. Este proceso se forma en tres fases. Ahora estamos en la primera fase, pero entrando en la segunda. La primera fase es la fase de identificación de necesidades, que se basa sobre toda la información que ha explicado Javi, y con la idea que pero vosotros podáis aportar, mejorarla y en cierta manera también priorizar estas necesidades que tenemos graficadas en los mapas. Luego entraremos en una fase de propuestas, que es la segunda fase, y luego acabaremos en una fase pues ya de cierre y retorno y explicación a la ciudadanía de todo lo que se ha recogido, con la idea siempre de consensuar propuestas, de crear, que cada uno tiene necesidades individuales, pero en el conjunto, entre todos, a través de los talleres, pues crear con propuestas que respondan pues a las necesidades de los barrios. El proceso también viene acompañado por dos espacios más, un espacio virtual, que es la página decidim.barcelona, que es un espacio en el cual se cuelgan todos los documentos que estamos produciendo, se abren las convocatorias, se explica cuándo serán las próximas reuniones y también donde se presentan las propuestas, se cargan las propuestas que se van recogiendo durante el proceso. Y luego un segundo espacio, que es una reunión periódica con representantes de los barrios, de los 5 barrios, y también representantes, personas que están informadas de los diferentes ámbitos, tipo el deporte, la cultura, y que nos acompañan a nosotros, al equipo de facilitación y a las personas de distritos para que este proceso sea cada vez mejor, que nos dan como pistas sobre cómo enfocar las preguntas que hacemos a la ciudadanía. Las comisiones de seguimiento, pues es una reunión periódica, ya se han hecho 2 y lo serán otras 3 con estas personas que nos ayudan en este sentido. Y a través de este proceso, pues la idea es recoger todas estas propuestas y crear el plan de equipamiento que os ha explicado Javier. Ahora, ¿cómo podéis participar? Que es la razón por la cual estamos aquí hoy y es la voluntad que tenemos, es invitaros a estos espacios que se abrirán en los próximos, bueno, semanas y meses, hasta junio. A ver, el primer espacio que haremos, que de hecho ya tenemos fecha, es el 26 de abril a las 6:30 a la Lletta Senzenca. Es una mesa redonda con personas del ámbito académico o personas que han tenido experiencia de gestión de equipamientos en otros distritos que nos ayudan a centrar el tema, porque dicho así es como que nos explican qué es un equipamiento, qué se puede hacer mediante un plan de equipamientos. Entonces es como un espacio para abrirnos un poco las cabezas y permitir que todo el mundo pues llegue al mismo nivel de información y pueda aportar de una manera más consciente. Este será el 26 de abril. Luego haremos grupos de discusión, cada uno por barrio. O sea, entendemos que sí, el proyecto es a escala 5 barrios, pero que cada barrio tiene sus necesidades particulares y por eso estamos aquí. El grupo de discusión de la Bordeta será el 10 de mayo a las 6:30, aquí mismo, en la Sala Nova. ¿Qué será en estos grupos de discusión? Pues la idea es acabar de cerrar
todo el tema de necesidades del barrio, que ya sabemos que lo tenéis ya muy trabajado. No queremos volver a abrir temas que ya reivindicaciones. La idea es simplemente validar de una forma rápida las reivindicaciones que ya están encima de la mesa. Además, en este barrio se ha trabajado mucho en los años pasados. Y a través, bueno, cerrando el tema de las necesidades, ya empezar a crear propuestas a escala de barrio. Con la idea luego de llevar estas propuestas en talleres, los talleres conclusivos, que se harán dos en mayo y junio, donde a escala 5 barrios se priorizarán. Siempre con la idea del concepto de que el territorio, los barrios se compren, o sea, un equipamiento está aquí, pues lo pueden utilizar los vecinos también de otros barrios. Y por último, en mayo, junio o en paralelo con los grupos de discusión también estaremos en el espacio público con la idea también de ir a buscar aquellos vecinos y vecinas que normalmente no participan, por ejemplo, en un consejo de barrio, poderlos informar y poder también debatir con ellos en las calles y en las plazas. De hecho, aquí estaremos, no hemos fijado aún fecha de cuándo estaremos aquí, pero supongo que a mediados de mayo. Pues esto, esta es la invitación que os hacemos de venir al grupo de discusión. Las personas que estén interesadas pueden dejarnos su contacto en la hojita que encontráis en el panfleto. Perfecto, sí, la hojita. Gracias a esta pues recibiréis toda la información que hemos explicado y todas las convocatorias que vienen con el recordatorio, por ejemplo, del grupo de discusión. Y con esto estaremos, yo y Javi estaremos aquí hasta el final del Consell de Barri. Si hay alguna duda, estamos a vuestra disposición. Bueno, si hubiera también alguna pregunta, estamos aquí. Vale, gracias. És important que us apunteu si esteu interessats, perquè tot i que hagueu signat a l'entrada, això és, em sap greu, però és una qüestió burocràtica, això és per un altre tema. I sí que necessitem que si esteu interessats que us apunteu al full, o si no, tenim un altre llistat aquí a la taula si no tenim full. Molt bé, moltes gràcies a tots dos. Bé, ja podem començar el torn de paraules, si és que n'hi ha alguna. Direu el nom, si us plau, abans de fer la pregunta. Gràcies, molt amables. Companys de Junta i veïns de l'associació, una cosa que especialment t'agraïm és que sempre ens escoltes, sempre estàs localitzable i sempre has fet la feina que has pogut. A vegades ens hem sortit, a vegades no, però realment s'ha de reconèixer la feina feta i la veritat, gràcies. I convidem el Francesc, ja ens coneixerem un dia, a treballar tot bé pel barri. Som tots veïns aquí molt motivats, vull dir, deixem tot per venir aquí perquè realment tenim interès a millorar el barri. I bueno, et convidem a superar el Josep, aviam si pots. I aleshores, doncs això, que vagi bé el barri i gràcies. I agraïm també a la Maria les paraules que comenta en relació a les feines que s'estan fent a la plaça de la Farga, sobretot pel tema de la gestió de l'espai públic, la pista. S'han fet diverses propostes a nivell d'entitats, de veïns, l'opció de potenciar la zona infantil, és a dir, la zona de la pista per activitats infantils, em sembla fantàstic. I si de passada es pot ampliar la zona infantil, modernitzar-la, millorar les instal·lacions, posar pistes toves, inclús posar aquests elements esportius que poden utilitzar la gent gran, com si fos un gimnàs a l'aire lliure, és a dir, tot el que sigui per millorar aquest equipament, el que seria tota la plaça, fantàstic. Vull dir que teniu el nostre suport, vull dir, tot és per millorar. I que no hi hagi cap col·lectiu, que es faci cap espai
de la plaça per un ús exclusiu, ja no parlem de l'incivisme que generen, vull dir, potenciar ús infantil i per gent gran i per qui sigui, mentre sigui cívic, fantàstic, no? També sabem que esteu treballant el tema del PPK, no ho afegin res més i bé, convidar l'Ajuntament a seguir treballant per millorar el barri, que de fet és en definitiva el que volem. Gràcies, Maria, sabem que esteu treballant i bueno, confiem en que es pugui obtenir algun resultat interessant, la veritat, confiem plenament en vosaltres. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc Paco Vázquez, del Passatge Andalusia. Volia preguntar, bueno, és una pregunta queixa, sobre la reforma del passatge, que està una mica enquistada, està frenada, vull dir, el projecte es va fer, però no avancem, no tenim normativa, el passatge ens sembla la ciutat sin ley, llavors voldria preguntar al districte com està aquest tema, perquè jo crec que requereix ja una solució definitiva. L'únic que s'ha fet fins ara és canviar quatre rajoles, però continuem, pues, que una part important de veïns que estaven d'acord amb el projecte, portem pràcticament un any que no tenim resposta del districte, que sí que s'està mirant, s'està treballant, però encara estem així, vale? I el tema és que cada vegada s'està degradant més i crec que fa falta una normativa de funcionament com qualsevol carrer de Barcelona, perquè no la tenim. A vegades les respostes del districte és que la Guàrdia Urbana no té potestat perquè és un, teòricament, un espai privat d'ús públic, que això no està molt clar encara. Llavors m'agradaria aviam com tenim aquest tema. Gràcies. Alguna pregunta més? Sí. Bona tarda, sóc en Jordi Sunyer i el que volia era parlar justament sobre l'arbrat dels carrers Segun i del carrer Andalusia. El carrer Segun justament doncs el que fa és que, com que és un tros del barri de Sants i l'altre és de la Bordeta, però la problemàtica és conjunta. El fet és de que des de que es van fer doncs els carrers de nou amb un costat, sobretot el carrer Segun, doncs des de el que és Sants, podríem dir, per sobre del carrer Andalusia, els arbres estan posats a la banda dreta, des de la carretera, des de la Bordeta fins al carrer Andalusia, els arbres estan a l'esquerra. Què passa amb això? Passa de que les voreres que no tenen arbres estan perfectes des del dia que es van fer, però abonjant els arbres, justament tal com han anat creixent els arbres, doncs la tipologia dels arbres que es van plantar en el seu moment i probablement e igualment no el que són els engornals, la protecció per lo que són les arrels no estaven ben fetes, això és una opinió, vull dir, això ho diran els tècnics, doncs resulta de que estan aixecant totes les voreres. Lo qual, doncs, això, a part dels vianants, que són els que utilitzen justament les voreres, doncs hi ha persones que cauen i a més de que es fa malbé el que és les voreres, les aceres. Però clar, hi ha una altra problemàtica més gran encara, que resulta de que justament ja amb el carrer Segon, sembla que és el número 48, les arrels estan entrant a dins de casa. Vol dir de que s'han posat per sota del que és la vorera, l'edifici, i estan aixecant a l'interior de la planta baixa. Dic això perquè, clar, a ulls vista, els que passem per allà, o fins i tot vosaltres si passeu, evidentment, veieu uns desperfectes, que jo crec que per solventar-los costaran molts duros, fins i tot al carrer Andalusia, doncs, abans d'arribar al carrer Segon, com que estan a la part muntanya els arbres, doncs han aixecat
I ara, per exemple, abans d'ahir que va ploure, fins ahir al matí encara hi havia aigua, i que aquesta aigua, en vez d'anar cap al centre del carrer, doncs quedava enclotat a la façana de l'edifici del carrer Andalusia. Dic això perquè jo crec que és un tema bastant greu, que jo no sé si això dels arrels els hi pot passar amb alguna altra casa, però que en concret el número 48 del carrer Segon doncs està passant. Ho dic perquè, a veure si, doncs, bueno, qüestió de posar-li fil a l'agulla. Abans només era de visió, de que el tema de les persones que podien caure, que queien, però que avui en dia veig que s'està complicant. Sí. Hola, jo sóc Ferran Mir. Voldria preguntar si, a més de les propostes del bus 91 o dintre d'aquesta proposta, es contempla comunicar el barri de la Bordeta amb Sants Badal, ja sigui doncs, a través del carrer Riera Blanca o del pas de Riera d'Atenes, si és que es pot, perquè és que són dos barris veïns però incomunicats, o sigui, hi ha la gent gran que quan ha de passar d'un costat a l'altre doncs no tenen transport públic. Gràcies. Buenas tardes. Mire, soy vecino de la Plaza Suria, Manuel Álvarez. Soy vecino de la Plaza Suria y me adhiero a lo que ha explicado mi compañero, pero adjunto que como no teníamos solución del ayuntamiento en estos últimos 40 años, acudí a la síndica de Greuges y ella manda una resolución en la que le cita al ayuntamiento para que se ponga en contacto con nosotros y le cedamos la zona. Entonces lo digo porque si esta comunicación de la síndica les puede interesar conocerla para ver cómo resuelven, que la tengo disponible. ¿Pero de qué zona, perdón? No. La Plaza Suria es un espacio privado de uso público. Sí, sí. Y la síndica dice que es de uso, que es de pública. Gracias. Faré un parell més de preguntes i contestarem, i després un altre torn, eh? Així no... Hola, bona tarda. Soc veí del barri de la Bordeta, de tota la vida. Com te digues el nom, sisplau? Lluís Alquizar, veí del barri de la Bordeta de tota la vida. Parlant, bueno, ja heu dit com està la qüestió del bus 91, que això doncs, és una vergonya el que l'Ajuntament està fent, perquè sembla que se n'enfoti dels veïns. Aquesta és la pura veritat. Amb els acords que es van tenir quan va haver l'assemblea de tot el que es faria i que vau proposar, no n'han fet res de res. És una vergonya i queda amb un desencís molt fort quan veu que l'autobús cada 45 minuts, naturalment, vull dir, no puja ningú. Què és el que volen? Que dir que no puja ningú i treure'l? És una vergonya. Paré de preguntes més i fem una ronda. Senyora? No, yo soy María, de la Plaza La Farga. Es verdad lo que dice este señor. Lo han puesto hasta el mercado de San Antonio para que vean que la gente no va, para que al fin no lo quiten. Porque a las Ramblas la gente iba, porque iba... O sea, San Antonio, iba a la Plaza de la Universidad, Plaza Cataluña, que va muchísima gente, ¿vale? Y al final iba a la Boquería. Y es la única ilusión que tiene los transportes de Barcelona es quitárnoslo, y esa manera es del mercado de San Antonio, y como no va nadie, por decir, no, es que no va nadie, no rentable. Una pregunta más y contestem aquest primer torn. Soc Carme Blanc i aplaudeixo tot això que s'ha parlat del número 91 de l'autobús. És una vergonya de que cada 45 minuts passi un autobús per anar on sigui. Si això no ho arregleu i no us poseu les piles, algú altre ho haurà de fer. O sigui que a veure si algú es mou, perquè jo vaig amb bastó i no em puc caminar gaire.
Bé, contestem les... Comença jo? Sí, sí, perquè... Vale. Jo començaré pel Paco i la qüestió de la reforma del passatge a Andalusia. Bueno, i ja respondré també al Manel Albarán al mateix temps, no?, que comentava també sobre la propietat. Efectivament, la propietat del passatge Andalusia i de la plaça Súria és un espai privat d'ús públic. Això és una qualificació urbanística que bueno, genera moltes complexitats, tant per gestionar-ho com per mantindre-ho, com per, com deies tu, quina és la capacitat de l'Ajuntament de poder entrar i actuar, no? I això pot anar des de normativa de circulació, per exemple, amb temes de motos i mal aparcaments de motos en espai no adequat, i en fi, totes aquestes qüestions compliquen molt per la qüestió de la titularitat del propi espai. La titularitat del propi espai jo crec que no es discuteix, o sigui, la síndica el que diu, i nosaltres li hem respost ara, crec que confon una cosa, la cessió que la propietat en el seu moment, quan va edificar, va fer a l'Ajuntament, són els entorns de les edificacions, no l'interior. L'interior de carrer, passatge d'Andalusia i Súria, i plaça Súria, són privats. I tant és així que estan qualificats d'edificables. Què vol dir això? Que si algun dia, d'aquí 100 anys, no?, o en fi, algú enderroqués, podria tornar a construir, i podria construir inclús en la part que és passatge Andalusia i plaça Súria, perquè segueixen propietat privada, i per tant els propietaris, no passarà mai, sabem que no passarà mai, però la qualificació urbanística és edificable i és privada, no és pública, d'acord? I per tant, aquí és on tenim el greu problema. Nosaltres hem respost a la síndica i posarem en còpia amb els veïns que ens reunim habitualment de quina és la nostra resposta al que creiem que la síndica va confondre, que és la cessió que es va fer en el seu moment, però que eren dels entorns de l'edifici, no de l'interior de l'edifici, dels edificis. Val? Llavors, plaça Súria la tenim molt clara de qui és la titularitat, és de les dues torres justament que hi ha davant i que donen a Rambla de Badal, i dels propietaris del pàrquing. Val? I pel que fa al passatge Andalusia, teníem un acord molt avançat, certament, que havia costat molt i que havíem treballat amb moltes rondes explicatives de la titularitat d'aquell espai, que una comunitat de veïns va decidir demanar quina era la part proporcional d'aquella propietat. I llavors vam dir, bueno, nosaltres això no ho tenim, hem de demanar el registre de la propietat, que ens aclareixi quin és el percentatge de propietat del passatge Andalusia d'aquella propietat, i per tant ja vam demanar de totes les propietats. El registre no ens fa els deures que li hem demanat. I insistim en que ens doni aquest extracte, i això vol dir anar a cada una de les escriptures i veure de quina manera s'aterra en la propietat del passatge Andalusia, i bueno, són uns deures que els devem tindre allí en la safata, i nosaltres tenim la capacitat d'incidència que tenim amb el registre de propietat, i no ens donen aquest document que podríem traslladar-vos per dir-vos, mireu, això és així. La solució que teníem a parts iguales per façana pagar cada una de les propietats, això era una opció que teníem i estava sobre la taula, i nosaltres assumíem una part del cost, cosa que ja diguéssim és complexa perquè és una propietat privada, però havíem arribat diguéssim a tenir aquesta opció, i vosaltres estàveu d'acord, i que era una part proporcional en funció també de les façanes. Clar, en el moment que aquesta propietat ha volgut saber quin és el percentatge exacte de la part que li toca pagar per propietat del carrer, que és molt legítim, però clar, ens fiquem en aquesta situació de que fins que no tinguem el document en el que aclareixi aquesta propietat, no podrem desencallar la qüestió. I per tant, estem pendents de que el registre encara ens retorni aquesta informació que no ens ha fet. Em sap greu perquè era realment un orgull i per haver arribat a un acord, no?, que tots estàvem d'acord entre quantes comunitats eren, que ja no, però 17 comunitats,
i doncs una va demanar això en l'últim moment de signar el conveni que havíem preparat i que ara ens hem quedat encallats en això i si no probablement estaríem amb obres arreglant el carrer com havíem previst. Però estem en aquesta situació i ens sap molt greu, però diguéssim, esperem que ens ho puguin resoldre en breu per part del registre de propietat. Jo no em posaré ara amb el tema del bus 91, si cas, Maria, el tractes tu, i el Jordi Sunyer amb el tema de les arrels dels carrers, de, en fi, de Sagunt 48 en concret, ens posarem en contacte, si tens el contacte directe ens el dones i ens posem en contacte directe per anar a veure in situ, per la resta ho passem també a parcs i jardins i espai públic, per veure de quina manera està afectant això al conjunt de, del carrer i bé, agafem l'alarma que ens transmets per, perquè puguem reaccionar a temps abans de que n'hi hagi més, més mals al respecte. El mateix fet, ara que fes memòria, em sembla que a Finlàndia passa el mateix, perquè em sembla que és el mateix tipus del Prat, encara que a Finlàndia ja. És a l'any de Sant, però ho dic perquè, si us fixeu, quan jo que feu un paró com a contaminant, em sembla que és el mateix tipus del Prat i que allà també passa. Però passa que la diferenciació... Ens ho apuntem també, Jordi, i també al mateix temps que revisem Sagunt, revisem Finlàndia, que ho tenim al costat. Jo primer agrair al Daniel les paraules d'agraïment. La veritat és que tenim moltes ganes de treballar conjuntament i sobretot de potenciar aquest ús del veïnat del tema de plaça La Farga i esperem que amb aquesta proposta que es va plantejar a la comissió de seguiment, que realment és una proposta que neix de la comissió de seguiment, puguem millorar aquest espai i sobretot que puguem anar una mica més enllà i no només fer aquesta proposta provisional, sinó poder treballar amb tots els veïns, ja més enllà de la gent de la plaça, sinó amb tot el barri, doncs, per poder millorar aquest espai en un futur. Sobre el tema del 91, no sé si l'Esther, que la tenim aquí, que és la consellera de mobilitat, voldrà afegir alguna cosa, però jo simplement el que us vull comentar, bueno, si vols afegir alguna cosa et convidem, però jo el que vull comentar és que crec que des de l'Ajuntament, des del districte, som molt conscients de que la solució provisional que hi ha del 91 no és bona. Ho tenim molt clar. Vull dir, teniu tota la raó. Vull dir, realment no és el bus 91 que volíem. És el bus 91 que hem pogut donar-vos fins ara. Per això no hem deixat de treballar. Per això al febrer ens vam reunir amb la comissió de seguiment i els ja vam fer les propostes que l'Enric us ha proposat, que a més els hi vam demanar que les esmenéssim i a més vam demanar que les esmenéssim i ens tornéssim a trobar per veure com milloràvem aquest autobús. I per tant, vull dir, simplement dir-vos que estem treballant en aquest, vull dir que simplement volem que sigui a l'autobús que vosaltres necessiteu. Potser no pot ser aquell autobús, perquè ja ho vam parlar, aquell autobús que anava a les Rambles, potser ha de ser un autobús diferent, donat que amb la nova xarxa d'autobusos també ha millorat i ha canviat la mobilitat de Barcelona, però sí que volem seguir treballant conjuntament i per això seguim treballant colze a colze amb aquesta comissió, que jo us convido a participar també, perquè crec que aquesta comissió, com més variable i més plural, doncs millor. I el tema de la comunicació del barri de la Vorta amb Sants Badal, em sembla recordar, que em sembla, si no l'Esther també m'ho comenta, que en principi comunicarem la Bordeta amb el barri de Sants Badal amb l'UBU que s'implantarà ara a la tardor del 2018. No sé si vols dir alguna cosa més. Sí. En quant al tema del 91, ja ho vam explicar al Consell de Barri passat, que va estar aquí l'Álvaro Nicolás, però que en aquella reunió els que estàvem presents van sentir de la pròpia veu que justament no era cap voluntat de treure el 91, perquè sabien que en aquest moment és veritat que no pot funcionar al mateix ritme que si tingués un servei molt més, amb una freqüència molt més alta. Per tant, això sí que es va dir allà i en cap moment es vol treure el 91. Va quedar, si algú hagués fet acte d'aquella reunió, hagués quedat reflectit. I en el tema de la mobilitat entre barris, a part de la B-1 que es posa en funcionament a final d'octubre, l'última fase de la fase cinquena, va des de Polígon Pedrosa aproximadament,
I passa exacte per Riera Blanca, que és un dels motius de poder fer arribar el 91 fins a Riera Blanca, perquè després se'n va cap a les Corts i més amunt, no? I poder fer que, facilitar aquest transbordament entre la Bordeta i el barri. Però és que també hi ha un altre projecte que s'ha de començar a treballar un cop acabi aquesta implementació de l'octubre, que és actualitzar tots els busos que tenim en els barris, com podem optimitzar amb una fase amb una nova xarxa ja implementada, veure com podem optimitzar els busos de barri perquè també arribem a tot arreu. Només era postillar aquestes dues. Bé, continuem. Hi ha més preguntes? Vostè és reincident, no? És reincident. Volia donar una queixa, fer una queixa. Més? No me senten? Andrea, perdó. La queixa meva és que estan parlant de Can Batlló. Resulta que pels nanos, no fa falta dir-ho, que teníem un local, no mentirà, un tros de 2.300 o 2.200 metres, i això me van dir a mi que em trucarien per quedar, que vingués el director del taller, per anar a parlar amb l'Ajuntament a veure el tros que ens tocava. Me van aclarar una mica que ens donarien aquest tros de 2.000 metres aquí a perdona, és que he acostumada amb això. Llavors, és clar, jo vaig pensar que si em trucarien quedaríem, però encara això fa quasi a la vora dos anys i encara no em dic res. Això és la pregunta ve ara. En l'autobús del 91 ens han deixat desplaçats a nosaltres de tot. Hi ha molta gent gran que ve aquí i ho agafa i va a la Rambla o va allà on vulgui, però és que no podem fer-ho. Perquè encara que hagués imposat molt autobusos i hi ha uns altres, l'autobús de la Bordeta era de casa. I això ja em dirà quin recorrit fa que vingui aquí, que passi de llarg, que se que vagi allà a Badal. Dóna la volta i torna aquí. Quin recorrit ha fet més maco. I que es deixi Sant Antoni, que vaig anar l'altre dia al metge, i que vaig fer tard, per 3/4 hora. Això no hi ha dret, eh? A mi m'és igual, quedessin a Sant Antoni, quedessin a la Boqueria, quedessin allà on vulguin, però el que tenen de fer és que quedessin a l'autobús tal com el teníem, que el teníem molt bé i no hi havia queixes. Gràcies. Aquest senyor... Buenas tardes otra vez. Mire, estaba interesado en saber con la resolución esta que usted ve de la síndica de Greuges, si tendremos contestación, si nos lo podrán dar por escrito, porque la última hace 7 meses que me dijeron que me citarían en breve y no me han citado todavía. Entonces no recibo contestación del ayuntamiento o lo que recibo son unas contestaciones que no se interpretan. Si esto podré tenerlo en un mes o un mes y medio o cuándo considera usted que podré tener contestación. Por escrito, por favor. No, un petit incís, ja que la veïna ha mencionat allò del traçat del bus, dic, és que clar, ara ens l'han allargat fins a Badal, cosa que està molt bé, però el punt d'origen i final l'han mantingut aquí davant. Llavors, clar, 10 minuts parat, si l'agafes allà davant, també ens aquí és 10 minuts parat aquí davant. Clar, és absurd, llavors. Paraules? No n'hi ha més? Bé, començaré pel Manel. Li farem arribar
jo crec que és que li podem fer arribar ja perquè em resposi a la síndica i en tot cas el que farem és reenviar-ho al grup de veïns als que teníem contacte per tot el tema de reforma del passeig d'Andalusia i per tant des d'allí, i si no ara li agafo el correu electrònic o el seu telèfon i el contactem perquè li puguem enviar o el puguem convocar a una reunió per explicar-li si és necessari. Ara mateix, quan acabem, me'l dona i pel que fa al tema del 91, jo el que m'agradaria reincidir en el tema de que ja ho vam dir en la sessió anterior, diguéssim que la lluita que hi ha hagut aquí en aquest barri i per part de moltes i molts de vosaltres no és en va, o sigui, en la planificació de la nova xarxa de bus. I això vol dir que no és una cosa d'aquest govern, això és una cosa que es va signar ja fa bastants governs, no bastants, però un parell de governs enrere, des de l'ATM, que és l'autoritat del transport metropolità, que és on es va fixar quin seria el nou planejament de busos a desenvolupar, i aquí el V5 que passa per aquí davant, el V5, seria un bus d'aquesta nova xarxa, com el V1 que li comentàvem i que és el que us he mostrat aquí, surt en blau, però diguéssim aquest seria el recorregut del V1 a partir de la tardor vinent. Com podeu veure passa pel costat de... no es veu gaire, no? Bueno, si cas al següent Consell de Barri els expliquem una mica millor el V1, però seria el que cobriria la banda de Riera Blanca justament pujant cap amunt. Doncs bé, en definitiva, dir que el 91 en aquell planejament ja desapareixia. El que ha aconseguit la lluita és mantindre'l per ara. I el que us estem demanant és una mica de paciència per aquestes propostes que hem fet, veure de quina manera amb aquestes propostes puguin millorar. Que el 91 no anirà fins a les Rambles com anava? Certament. El 91 no anirà a les Rambles perquè també creiem que diguéssim, la mobilitat d'aquesta ciutat ha anat avançant i no és el mateix el servei que donava un bus fa 20 anys, el bus que tenim avui en dia, no? I el V5 per nosaltres és una gran millora també per la connectivitat entre barris, tant per la gent que ve de la Marina cap a la Bordeta o cap a Sants com viceversa, i al mateix temps entenem que el 91 ha de tindre una millor freqüència i un recorregut que ens sigui útils a tots amb termes de mínims, que els mínims per nosaltres és connectivitat amb els centres sanitaris de salut. I bueno, i si s'escau, arribar a Sant Antoni. Però diguéssim que això ha de millorar amb una freqüència que sigui òptima i aquesta és la nostra, diguéssim, preocupació i enfoc. La freqüència actual no és acceptable i ho sabem. I justament per això el que estem proposant és una combinació de recorreguts que estan sobre la taula i que el vicepresident, el senyor Enric Jara, ha dit que acabarien de fer-nos la devolució, tot i que és cert que també ha dit que no hi ha cap dels que els hi hem presentat que els hi agradin, però que sí que són millors que la que hi ha actualment. Val? O sigui, llavors, anem a veure si amb aquest primer pas i continuem amb la reivindicació i millorant amb la mesura que puguem, però amb aquest primer pas a veure si podem sufragar almenys una part del dèficit que ha generat aquesta modificació del 91 fins a aquest moment, certament, i el reconeixem. Però en fi, també bé, bueno, és duro de pelar i estem ahí tots junts, que vosaltres heu fet la gran tasca de reivindicar-ho i això ens ha permès no anul·lar el 91 com estava previst en el planejament, diguéssim, de la nova xarxa de bus que va ser aprovada fa, jo diria, 6 o 7 anys enrere, o més. I disculpi, sí, el que fa a la senyora Andrea, dir que en els equipaments previstos a Can Batlló no es trobaria aquesta opció, però nosaltres creiem que a Magòria, que hem explicat abans, que hi ha tota una part de sociosanitari important que a més vindrà complementada per una part d'habitatge dotacional que seria un tipus d'habitatge que està dedicat també a gent gran o a col·lectius concrets.
Hi hauria uns baixos en aquestes noves edificacions, unes parts baixes, que al ser habitatge públic, aquelles parts baixes són equipaments. Normalment en els habitatges dotacionals hi ha tota una planta baixa que és equipament. Per tant, amb un horitzó de... tenim que no és immediat, però bueno, tampoc no tenim res immediat aquí a Can Balló ara mateix per, diguéssim, com equipament a oferir per les necessitats que vostè planteja, però en un equipament futur a Magòria estaríem en condicions de poder parlar d'aquesta disponibilitat de, d'equipament en els baixos, per exemple, de, dels, dels edificis. Eren aprovats ja per l'Ajuntament. Sí, sí. 2.200 o 300 metres. I això no m'han contestat mai. Vinc jo perquè vinc jo en boca de sí, sí. De taller. Però, escolti, jo... Ja. Què passa? Però d'aprovats... d'aprovats a fer-se efectius, una cosa que estiguin aprovats, que jo no ho sé, però en tot cas, si estiguessin aprovats, el que s'ha de fer és fer efectiu aquest equipament, i això vol dir construir-lo, no? Construir un edifici que ho permeti. Per tant, el que li estic intentant explicar és que hi ha un horitzó de construcció d'un edifici que generarà una planta baixa d'equipament, i que allí jo crec que és un bon lloc en què podem parlar de que hi hagi espai per determinats col·lectius. És que no l'escolten, si parlem així, jo amb micro i vostè sense, la resta de la gent no s'entera de... Si cas, ara tornem a... Bé, soc Maria Àngels, ja he parlat abans, però de l'autobús no, que no he parlat. I jo voldria dignificar una mica la ruta aquesta de l'autobús, perquè a més es parla de la gent d'anar als socis sanitaris. I jo penso que la gent gran ens convé, com a cultura i com a poder obrir una mica els horitzons, poder voltar pels barris gòtics, poder anar a la catedral si convé, poder anar a la Boqueria si ens dona la gana, o bé a l'església del Pi, que tenim molt de contacte precisament la gent d'aquí al barri. Jo, gràcies a Déu, encara no necessito un bastó. Però l'últim dia que vaig anar amb una manifestació a la plaça Sant Jaume, al tornar, evidentment no hi havia l'autobús, i com una idea genial vaig dir, mira, agafa el metro del Liceu. El metro del Liceu, fins que no vaig arribar a agafar el metro, va ser un pujar i baixar. I quan arribes a la plaça Espanya, has de passar el pont per poder anar a agafar el metro per anar en direcció a Sants o a Mercat Nou. Bé, jo penso que la gent gran també ens mereixem poder anar pels barris bé, perquè no podem anar en bicicleta. No tot se soluciona anant en bicicleta. Per tant, l'autobús, jo no entenc la dèria aquesta de dir que a la Rambla no. No ho entenc perquè hi passen altres autobusos. Vaig estar intentant mirar un autobús que pogués agafar. Tots s'han de baixar i pujar. Bé, a les que esteu a la comissió, que jo no vindré, penseu-vos una mica. Vull dir, jo penso que no és tan difícil de poder resoldre aquesta cosa i donar a la gent gran una amplitud, perquè anar a passejar pel carrer de Petritxol no és un capritx, és un gust. I això ens ho permetia, i ara sense això no crec que hi puguem anar gaire. Res més. Perdó, jo vaig una mica en el que ha dit aquesta senyora, em dic Mercè, també soc del barri de tota la vida. Simplement dir això, que no és una qüestió només de la gent gran només, que evidentment ho necessiten, òbviament, sinó de tota la gent que volem anar al centre sense haver d'agafar i anar-nos a plaça de Sants ni haver d'anar cap allà. A més, els autobusos els porten directament a plaça Universitat, però si tu vols anar a passejar per la Rambla, vols anar pel centre, aquest autobús et connectava de manera directa amb un munt de llocs. No és només una qüestió per gent gran. Després, la gent, per exemple, que té nens petits, com van al metro de Sants si no tenen ascensors? Llavors, tot això facilita molt tot el tema de la comunicació directa amb el centre, no només amb universitat, sinó bueno, amb tota aquesta zona que és d'interès cultural també.
Llavors, sisplau, no diguem només això és pel tema de gent gran i que vol anar als CAPs, sinó per tots, perquè jo no em considero tan gran, però també vull tenir el meu 91 com el teníem abans. Ja està. Hola, és respecte al bus 91, jo va més adreçat als representants de l'Ajuntament que tenim aquí perquè estan comprovant avui la necessitat que té aquest tema pel que és el barri de la Bordeta. Llavors, és un tema que com podeu comprovar, diguem-ne, el veïnat del barri té una paciència, però la paciència també té un límit. Llavors, l'assemblea on es va determinar quin havia de ser el recorregut en condicions del nostre bus va ser el mes d'octubre. Ha passat mig any, estem a l'espera d'aquesta reunió amb la qual acaba de lligar els temes amb la proposta que hem anat treballant la comissió d'usuaris i usuàries del bus 91 i jo penso que ja és hora de que ja sabeu que també hi hem donat l'okay a fer aquesta reunió amb els representants de TMB. És comunicar, com ha dit abans l'Enric, que una vegada tinguem aquesta reunió on tractarem els temes, la validació d'aquest recorregut, de la proposta que hi ha amb més freqüència, que funcioni els dissabtes i els diumenges en totes les carències que té, doncs ho acabarem validant amb una assemblea aquí al barri i que d'una vegada per totes aquest tema s'ha de solucionar perquè els veïns i veïnes de la Bordeta tenim els mateixos drets, les mateixes capacitats, les mateixes ganes de connectar-nos amb la resta de la ciutat, que com podeu observar un transport tan deficient com ens ha quedat ara actualment, encara que sí que és veritat que hem guanyat que no s'eliminés, que era on estava la primera partida, era eliminar-lo totalment, doncs que ens hem de posar manos a l'obra i en un mes, en un parell de mesos, solucionar aquest tema i per fi que puguem disfrutar d'un servei amb condicions i com es mereix el veïnat. Moltes gràcies. Hola, em dic Lluís Arrizabalaga. Voldria parlar de Can Batlló. Fa un parell d'anys es va fer una urbanització provisional. Hi havia dos carrers que anava de l'entrada del carrer Constitució fins a Parcerissa i es va fer un altre vial del carrer Constitució... No, perdó, m'he confós. De Mossèn Amadeu Lle a Parcerissa i de Constitució a la porta de Gran Via. Bé, ara hi ha obres, ja parlem de fer una urbanització definitiva, però mentrestant s'està degradant la qüestió de la invasió de l'espai per part dels cotxes. Cotxes que aparquen al llarg d'aquests dos eixos i que a més aparquen en el que era una zona verda, vull dir, l'Ajuntament va posar gespa i plantes en els laterals d'aquests camins i els cotxes aparquen allà a la gespa. Vaig veure que aquest cap de setmana han aparegut uns rètols, uns senyals de trànsit dient que es prohibeix l'aparcament en aquest espai. Bueno, espero que això continuï, que sigui el començament i que les grues comencin a funcionar perquè no pot ser que això estigui ple de cotxes. Primer perquè no és un aparcament i segon perquè hi ha nens que van per allà amb patinet, que van a jugar a bàsquet a la pista de futbol i de sobte pum, apareix un cotxe que agafa això com una drecera per anar de Parcerissa a Mossèn Amadeu Lle, per exemple. O sigui que endavant... Sisplau, una mica de silenci, està parlant una persona. Endavant i a veure si evitem que continuïn havent-hi tants cotxes aparcats. Res més. Gracias.
tan gran, a treure 91 fans. Per què? Quin és el motiu de treure'ls? Perquè, clar, porta molts anys amb la mateixa i al final pot ser mirant, a pesar de que tothom estem en molt gran. Perquè hi ha molta gent que anaven a la barra amb la senyora. I no hi ha manera, no hi ha manera. Al contrari, en lloc d'arreglar-ho anem al pitjor, perquè si abans passava cada 20 minuts, 25 ara 40. I al pas que anem, no sé què passarà. Una altra cosa, en fi, que estem molt disgustats perquè jo pensava que arreglaríem alguna cosa, però veig que no. I una altra cosa, volia saber, el carrer Viladecans fa 30 anys que va dir l'Ajuntament que farien anar fins a la Gran Via, el carrer Viladecans. Al contrari, que aniria a desembocar la Gran Via. Han construït, no han fet res, hi ha un pas que fa que va de Viladecans a baix a la Gran Via, però ara estan construint i jo no sé si amb el temps, una vegada construït aquest pas ja el perdem. I volia saber si aquest pas seguirà igual de Viladecans fins baix a la Gran Via, per no fer la volta per mossèn Amadeu i ell. Res més. Bé, el just respondre-li que hem començat amb la senyalització, el següent seran els avisos. O sigui, el que faltava ara és que no està senyalitzat, llavors nosaltres anàvem indicacions a Guàrdia Urbana ens deia, bueno, és que si no està senyalitzat no podem multar. I llavors, clar, el primer pas doncs, és senyalitzar-ho, que hem començat a fer-ho, no sé si ja ho comentaves que havies vist alguna senyalització, llavors hi haurà avisos, després hi haurà multes i després hi haurà grua. Sí, si no hi ha autocontenció, doncs haurem de fer l'aplicació de la llei. Pel que fa a Viladecans, Viladecans s'obrirà quan les obres de les tres torres, diguéssim, estiguin finalitzades. Llavors hi haurà un pas, diguéssim, hi haurà un pas, bueno, les tres torres a la part baixa. Per aquells que no ho sàpiguen, hi va un Mercadona, com aquello, la novetat de... un mercat municipal. El Mercadona més gran de Catalunya tindrem aquí al barri. Per aquell que li agradi molt el Mercadona, doncs mira, alegria. O d'Espanya, és igual, ja del món mundial. Hi haurà un Mercadona molt, molt gran. I llavors, això en principi és aquest estiu, s'ha de veure ja, no dic l'obertura del Mercadona perquè això depèn dels senyors de Mercadona, però el que seria l'obertura pròpiament l'hem de veure durant aquest estiu, que s'urbanitzarà aquest lateral del cap que ara tenim, no? I que va així i podrem arribar a Gran Via, òbviament, per... Bueno, no, travessant els edificis no, els haurem de vorejar una mica, però vaja, hi haurà una plaça pública, no com si diguéssim, un espai públic a tota la part aquesta, que la podrem vorejar bàsicament per l'esquerra, perquè a la dreta jo no la tinc molt clara com s'acaba urbanitzant, baixant cap a les torres, si algú ho té clar, jo no, però allà hi ha una estació generadora que no es pot moure i que tota aquella part, per tant, no es pot... Exacte, hi ha també un espai privat de bus públic, deu ser també un d'aquestos, que hi haurà entre la... Ara el Josep Maria Domingo puntualitzava correctament entre la segona i la tercera torre. Tercera i quarta. Ah, bueno, clar, però la quarta que s'està construint, les tres que s'estan acabant, exacte, entre l'última torre que s'està construint, que encara està, com que diu, aixecant els primers pilars, i les tres torres, entre aquells, allí hi ha un pas, val? Prou ample. I just a la part que ens dona aquí a carrer Corral, no? Hi haurà com una mena de plaça pública, no sé com dir-ho, però una zona urbanitzada pública, que en fi, podrem transitar i podrem, hi haurà... És una zona verda amb arbres i amb bancs i en fi, vull dir, hi haurà una plaça, com si diguéssim una plaça més, que donarà als baixos d'aquests edificis que serà el Mercadona. I per tant això ho veurem d'aquí a l'estiu, jo no em podria aventurar, però passat l'estiu va, posem-ho això. I pel que fa al... Sí. El tema del 91, primer contestar la Mercè, nosaltres no volem treure el 91,
D'acord? Si antigament es volia treure el 91, no el sé el per què. Nosaltres no el volem treure, però no el volem treure perquè nosaltres no vulguem, sinó perquè vosaltres no voleu, perquè el barri ens està demanant que no el traiem. Per això, ara mateix estem treballant, i torno a repetir, coneixem les deficiències amb què hem deixat a 91 i per això no hem deixat de treballar i no deixarem de treballar fins que aquest s'amotlli a les necessitats del barri. Més, no us podem. Fem l'última, si no se'ns allargarem molt, perquè ens sortiran temes aquí. A veure, al metro hi ha una cosa curiosa, que és que, entre altres coses, els accessos al metro són competència de Generalitat. Val? Competència vol dir que és qui paga també el cost i l'obra. A la plaça de Sants passa una qüestió, que és que allí hi hauria un intercanviador entre, no?, la línia vermella i blava, va, per aclarir-nos així sense números. I això, doncs, segons la Generalitat, és un projecte que, bueno, té un nivell pressupostari molt elevat, i les prioritzacions que està fent la Generalitat respecte a l'accessibilitat, doncs, han anat descartant la plaça de Sants com un de les obres a fer amb més prioritat. Què hem fet nosaltres? Des del districte i des de l'Ajuntament, diguéssim, el que hem fet és presentar un projecte alternatiu que no és de l'abast del projecte que la Generalitat té sobre la taula, que és d'intercanviador amb tota la seva complexitat, sinó que donava accessibilitat a cada una de les línies, no? Sense capacitat d'intercanviar entre elles de forma accessible. I això volia dir uns ascensors a la línia 5 i uns ascensors a la línia 2. Oi, perdó, 1. I per tant, aquesta era una opció que per nosaltres, mentrestant, davant d'un gran projecte com el que es planteja, doncs era un terme mig. Bueno, vam fer un projecte, un preprojecte, perquè nosaltres no teníem capacitat de fer projectes que són de la Generalitat, però un preprojecte per dir, bueno, això podria funcionar així. Els vam presentar, els vam ensenyar i ens van dir sí, ens ho estudiarem, van tardar molt i finalment ens van dir que no, que ells, si anaven a invertir-ho, farien el global i per tant l'intercanviador, perquè si no, no volien invertir. En fi, nosaltres també insistim és que el que el nostre barri i que el, diguéssim, plaça de Sants, que és una vergonya, no es pot dir d'una altra manera, no tingui una accessibilitat per tothom, per tot tipus, des d'aquell que porta una maleta perquè va de viatge, que ja també té un problema, fins a aquella persona que té una mobilitat reduïda i un cotxet infantil i en fi. Sí. Però us explico que a Hostafrancs era ficar un ascensor i baixar i sense intercanviador, i a Sants, a plaça de Sants, és un intercanviador que vol dir fer uns ascensors, un passadís que permeti anar d'un lloc a l'altre, superant totes les... amb 6 ascensors... Però és que aquella sortida... Sí. És una sortida d'emergència, em diuen allò, però bueno.
Bueno, si es... Bueno, es... Va. Que si no... Mira, hasta... El què? Digue-li. Bueno, última pregunta per... Del bàsquet i del futbol és públic. A on? Aquí a Can Balló. Sí. Bueno, és que hi ha dos o tres vegades que estan els nens jugant a futbol, els nens quan s'han de col·legi ja poden anar a jugar a futbol i venen uns senyors a col·locar les reds i es posen a tancar perquè ells ho tenen llogat. Llogat? Sí. Que el president d'aquí de Can Balló, el teu... Com a president? No, no hi ha cap president, bueno, a Can Balló, eh? D'aquí sí, de Can Balló, els hi té... Els hi té el permís per jugar. Ho averiguarem, però això em sembla que hi ha una informació que no és correcta aquí. Bueno, preguntarem. Bueno, moltes gràcies a tothom per l'assistència. Suposo que no hi ha cap esmena en l'acte, per tant la donem definitivament per aprovada. Força al Barça.